Hits amb David Itzmi. Què passa? Benvinguts al programa de Kids. Avui estem aquí a començant una tempesta que ja li demanarem aviam al Tomàs Molina aviam què, tot això. Què estem fent aquí a la tele? Comença una sèrie de capítols en els quals anirem a incordiar, molestar presentadors que segurament veureu per la tele a diari. Així doncs, avui comencem amb en Toni Cruanyes, que els sotmetrem a fer un repte i unes preguntetes. Així que comencem! Aquí acabo de sortir de maquillatge. Ara ja sí, estic com una princesa, com un príncep. Llavors, doncs, anem a visitar el Toni Cruanyes. Som-hi! Kids. El dia. Kids al dia. Avui tenim amb nosaltres a Kids un periodista que segurament vosaltres el coneixereu, ja que és el presentador del Telenotícies Vespre des del 2014. Hola, Toni, què tal? Bé, molt bé. Què tal? Com esteu? Molt bé. Som al dia, no som a l'entrevista encara, ja que això vol dir que hem de comentar una notícia realment ben curiosa. Així que, Toni. Doncs sí, un Apple Watch ha salvat un home de morir congelat després de caure en un riu gelat. Un home de la ciutat nord-americana de Somersworth, a New Hampshire, va poder sortir amb vida d'un accident en el gel gràcies al rellotge Apple Watch que portava el canell i que va informar mitjans locals. William Rogers patinava per la superfície congelada del riu Salmon Falls diumenge quan de sobte el gel es va trencar i va caure l'aigua pelada. Va intentar desesperadament sortir aferrant-se a les plaques encara intactes al seu voltant, però després finalment va caure pel seu propi pes. Després d'entendre que havia de mantenir la calma i pensant en una solució abans de palmar-la, doncs se li va acudir demanar ajuda utilitzant la funció del rellotge que permet trucar als serveis d'emergència a través del seu Apple Watch. Va trucar al 911, el que seria aquí al 012, no? I llavors doncs el van atendre ràpidament i en 2 minuts ja hi van ser. Per sort, una unitat de rescat el va localitzar en 5 minuts i el va treure amb èxit de l'aigua amb una soga. La veritat és que va funcionar, crec que ja el rellotge és el que m'ha salvat la vida, assegurat. D'acord amb el portal Gosmocha, l'Apple Watch és actualment el rellotge intel·ligent més venut del món, amb més de 100 milions d'usuaris. O sigui que potser pel seu ventall de funcions, en algun moment podria salvar les vides de molta gent. Exacte, Toni. Doncs molt bé. Crec que anava superràpid això, hem estat llegint el text aquí a través del mòbil. Anava una mica massa ràpid, no? Jo crec que sí, eh? Clar, vosaltres aquí... No, les notícies no sé si haurien sortit gaire bé amb aquest no, ritme. No, segurament no, però bueno, vosaltres teniu com uns pedals, no? Ho podeu controlar una mica també això. Sí. Realment el prompter, que en diem nosaltres, funciona al ritme del que nosaltres parlem. Aquests que són més automàtics, ja ho hem vist, no, anava superràpid. No, el prompter de mòbil no s'adapta també, la veritat. Molt bé, doncs ara amb la notícia dita, som-hi amb l'entrevista, ja que tinc algunes preguntes per tu, Toni. Vinga. L'entrevista. Kids, l'entrevista. Molt bé, doncs ja som aquí a l'entrevista. No cal que et faci una altra introducció, ja l'he feta al principi. Llavors, començo amb una pregunta que és... Ostres, jo m'he fixat molt a la tele, no? Sobretot mirant altres programes com l'Està passant, que també fas una connexió a vegades. Que clar, al ser com el presentador de Telenotícies, has de mirar de no posicionar-te en cap àmbit, de vigilar el que dius, perquè ets com, al final, l'imatge, no?, de Telenotícies. Sí, haig de vigilar en el sentit de que es tracta que no doni la meva opinió, sobretot en qüestions polèmiques o que puguin generar opinions diferents. Però jo estic molt acostumat, fa molts anys que treballo a TV3, és política de la casa, de la gent que fem informació, no significar-nos amb les nostres idees o fins i tot no frivolitzar de vegades. És just el contrari de l'Està passant, no? Clar, és un programa d'humor que el que han de fer és anar al límit i jo m'haig d'anar frenant, és una posició difícil. Toni, què passa? Què opines d'això? No, home, no, millor que no. Tots veiem el resultat de tot el treball en aquí que es fa cada dia, no? Perquè després puguin sortir les notícies del dia. Però què és el més avorrit de fer el Telenotícies? Ja que hi ha d'haver alguna part. A veure, la part més avorrida segurament és la part que és de vestuari, de maquillatge,
que és la part... No t'agrada, que... això de regalar-te tant. No, no, no em puc queixar perquè em cuiden molt, la veritat, eh? És que quan la gent de perruqueria i de maquillatge em tracta molt bé, em deixen asseure allà, a la butaca... Aquells 10 minuts de maquillatge són també uns minuts de relax. Però, clar, l'estona que cada dia dediques i dius, a veure, des del moment en què ja m'haig de preparar per entrar al Telenotícies fins que comencem el Telenotícies, potser són 3/4 d'hora de preparatius, d'assaig, de microfonar, de mirar que tot estigui bé, tota la part aquesta més d'escenografia, per mi és la que té menys interès, la veritat. Llavors, ara canviem una mica el tema, anem a parlar una mica més de la joventut, no? De la preadolescència, que aquest programa és per nens així, que encara no són joves, van de joves però no acaben de ser del tot joves, i això es nota. Llavors, què és el que més t'agradava fer de petit? És a dir, què volies ser de gran quan eres ben petit? Jo, la veritat és que a mi, quan anava a classe, m'agradava pensar que voldria ser mestre, potser de gran. Després ja vaig pensar que volia ser... Clar, és que tot el que em trobava interessant tenia ganes de ser-ho, no? Vull dir que em portaven al circ i pensava, ah, doncs m'agradaria ser equilibrista. Anava al cine i pensava, home, doncs m'agradaria ser actor. I... mica en mica el que sí que vaig veure, clar, és que jo veia la televisió, llegia diaris, a mi m'agradava molt llegir, i pensava, doncs m'agradaria potser ser periodista, per escriure, per escoltar la ràdio, perquè m'agradava el que escoltava, o per fer televisió. Vull dir que jo crec que de bastant aviat ja vaig tenir clar que això és el que m'agradava, segurament perquè és el que m'agradava fer. Molt bé. Llavors, no ens movem del tema, perquè els teus fills què miren més, l'Infocà o el Telenotícies? A veure, jo tinc un nen de 6 anys i una nena d'un any. Per tant, el de 6 anys li agrada l'Infocà, eh? Tot i que és més del Manduca i de programes una mica més entreteniments. El que no sé les notícies, no crec que estan avorrits. I la veritat és que les notícies només... perquè estan a casa a l'hora de sopar i em veuen que surto jo, però encara no. Potser ni se n'enteren, no, del que parles? No. Llavors, quina ha sigut la notícia més absurda o dura que t'ha tocat comentar mai en Antena? Que amb la pregunta primera ja ho hem dit, que clar, tampoc has de vigilar, saps, de com tu actues? Sí, a veure, la veritat és que segurament la notícia d'un dia concret més dura va ser la de l'atemptat de Barcelona, perquè estava passant en directe, no sabies l'abast que tenia i estàvem parlant de gent que havia mort i no sabia si n'hi havia més. Aquell segurament va ser el dia que vaig tenir més responsabilitat en una informació que era molt dura. Sí. No, clar, que tothom connectat a la tele per saber més informació. Exacte. Molt bé, doncs abans de presentar tota la cosa grossa de les notícies, que és el que fas ara, estaves com de corresponsal a Londres i París. Llavors, a mi m'interessaria saber com és la vida d'un corresponsal. Perquè jo sempre ho veig i penso, ostres, fas una connexió de 30 segons, què fas durant la resta del dia, no? Allà vas a un hotel, un apartament, o què, on vas? No, un corresponsal viu en el lloc on hi ha les notícies, és a dir, a Londres, a París, allà on sigui, i prepares tota la informació, per tant, és a dir, no fas una connexió de 30 segons i prou, sinó que prepares la informació, has de saber de què va, fas reportatges, la majoria de vegades són reportatges, per tant, vas a fer l'entrevista, el rodatge, el muntatge, i sobretot has d'estar molt a sobre dels temes que des de la redacció de Catalunya no saben. Clar. Per tant, moltes vegades la feina que fa el corresponsal no s'acaba veient en pantalla, només una part és la que acaba sortint, i és una feinada. La veritat és que com a corresponsal es treballa molt, es treballa també dissabtes i diumenges. Sempre. Però ho vas gaudir molt, no? Molt. És una feina... De fet, jo volia ser periodista perquè volia això, viatjar i explicar què passava a altres llocs del món. Molt bé. Ara anem una mica amb la conya de la tele, no? La conya que sempre es fa i la gent sempre diu, ostres, però és que tothom que surt a la tele és guapo, com s'ho fan? Llavors, Toni, a mi m'interessaria saber quina és la rutina de bellesa per poder sortir cada dia a la tele i seguir enamorant a la gent. A part del maquillatge, et cuides a casa la pell amb una crema? No gaire, la veritat, eh? És a dir, que no... No, jo crec, home, segur que hi ha presentadores i presentadors de televisió que són més o menys atractius, però el que és important en la informació és sobretot ser directes, segurament que tenir una cara que sigui agradable ajuda més, però no és tant ser més o menys guapo, sinó que això no sigui un tema, és a dir, que ja amb naturalitat l'espectador et compri, no? I a partir d'aquí doncs guanyar-te la seva confiança. Molt bé, molt bé. És que va molt bé. Llavors, anem a parlar ja amb l'últim tema, d'acord? Que és una cosa massa filosòfica, que jo mentre estava escrivint això pensava, vale, faràs aquesta pregunta, no? Com a periodista sempre els agrada fer-se els interessants, no? Això. Llavors, què penses més, en el passat o en el futur? El present també és una opció?
però no és tan interessant. Doncs la veritat és que sóc molt de pensar en el futur, eh? Mm? Sí, sí, i això que m'agrada molt la història, és a dir, que me llegeixo molts llibres d'història, m'interessa molt, eh? M'agrada, és una afició que tinc, però penso molt en el futur. M'agrada fer plans, m'agrada pensar com seran les coses d'aquí un temps. Sí, entre passat i futur, el futur. Molt bé, doncs Toni, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Per estar aquí amb nosaltres, per cedir-nos el teu temps. Que vagi bé. Igualment. Merci. Kids, amb David, it's me. Ei, què passa? Som a les redaccions del TN. Bueno, ara aquí puc parlar pràcticament, però quan entrem haurem de tenir silenci perquè aquí hi ha gent molt important treballant, hi ha gent amb càrrecs, no, que han de ser superprecisos i no cagar-la, llavors no volem que jo sigui l'error, no? Llavors, som-hi, aviam què tenim per aquí. Vale? Gent en traje, gent currant molt. Ostres, si sóc jo, al fons hi ha en Tomàs Molina. Jo tinc alguns dubtes de la temperatura d'aquest cap de setmana, així que... Aviam. Bones, Tomàs! Hola! T'hem enxampat per sorpresa. Sí, senyor. Què tal? Molt bé, però... Què passa? Està mirant què és tot això. Andròmines per gravar-ho tot bé. Escolta'm, què farà aquest cap de setmana? Farà neu com aneu dient, o què? Dic si Déu vol, perquè això del temps és molt misteriós, eh? És misteriós, no? Cada dia s'actualitza. Sí, ja. És com una actualització del mòbil. Ai, tinc els mapes. Em deu ensenyar els mapes, per això és ràdio i clar. Ah, no, tens això? Ràdio i vídeo, Tomàs, aquí... Es veu per la tele, això? Sí, dissabte, perquè això... Dissabte no sembla que hagi de ploure, veus? Aquí tenim... Bueno, de nevar, no? No, ja serà, ja ha passat. Ja no nevarà. Nevarà, sí, aquí va. Potser neva a Andorra, però aquí no som a Andorra, no? Andorra, no ens interessa. La neu seria això, aquests són els clorits de la neu, i aquest seria dissabte. És una misèria, entre 800 i 1.000 metres i només el Pirineu. I si aneu a Alacant o a la Serra d'Aitana i tal, allà també... Crec que no serà el cas per el confinament. Ara es pot fer... Ah, no, però no es pot fer inter... No, No es pot fer. Estem una mica cardats. Bueno, doncs Tomàs, et deixem seguir treballant. Passi bé. Som-hi. Bueno, farem una mica un review més per aquí. Hi ha molts ordinadors, LG, Samsung, diverses marques per aquí. És com un laberint, no? Jo estic una mica perdut. Un jove passejant per aquí és com una mica estrany, no? Llavors, bueno, aquí hi ha... Uita, mira, aquí hi ha les targetes. Les mítiques targetes del TN. Què hi haurà? Ai, que encara no hi ha les notícies. No passa res. Rigor periodístic, no? En dirien. I res, bueno, deixem aquí, encara hi ha gent. Aquí encara hi ha gent. I bé, nosaltres, doncs, ens acomiadem aquí. Moltes gràcies per veure'ns un dissabte més en aquesta sèrie de passejant per la tele i entrevistant a gent d'aquí. I res, ens veiem la setmana que ve. Adeu.